A més de la indústria del joguet, la localitat d'Ibi, a l'Alcoià, és mundialment coneguda per la fabricació de gelats. Segons conta la tradició, el primer gelat del món es va fer a Ibi. Un vell molt espavilat va construir una geladora en sal grossa i gel de les neveres de la Teixereta. Diuen que passava tanta calor quan anava a Alacant en estiu que una nit, enmig d'una forta nevada a Ibi, li se va ocórrer la genial idea mentre es veia caure els flocs de neu. Benvinguts a Ibi, benvinguts a Chequebó. A banda de ser pioners en l'elaboració del gelat, a Ibi ens podem trobar tota la gastronomia de l'interior de la província d'Alacant, com els arrossos caldosos, la borreta, l'espencat o les olletes. Al restaurant Serafines d'Ibi anem a retre-li homenatge a un d'estos plats, la pericana. No hi ha millor manera d'esperar un dinar en un bon plat de pericana i unes cervesetes. Bo, sí que hi ha una altra manera, però la contarem un altre dia. La població d'Ibi, situada en la comarca de l'Alcoià, forma part amb Castalla i Onil de la Foia de Castalla. Es tracta del poble més alt de la província d'Alacant perquè està situat a 820 metres sobre el nivell del mar. Els seus habitants, els iberuts, són gent molt agraïda. Per això tenen un monument tant als joguets com als Reis Mags i, per suposat, als gelaters, que tant de reconeixement han dut al poble. Els gelats d'Ibi, així com aquell que diu entre Ibi i Xixona, han sigut la cuna del gelat. Els neveros dels pous de neu estan tots així en la zona nostra, la majoria. Les matèries primes són la llet, el sucre, el torró, els ous, el xocolata, la vainilla, però la vainilla en rama. El més autòcton i el que més raigambre té és el mantecao, perquè en altres puestos s'ha dit vainilla, però així el mantecao és el que més això, i la llet merenga. El percentatge de venda del gelat tradicional sempre és superior a lo que són les novetats. Cada volta més, gràcies a Déu, va utilitzant-se en la cuina i en la reposteria. Avui visitem el restaurant Serafines, a Ibi. Bé, estem al Parc Natural de Sant Pasqual, també conegut com els Serafins, i és on es troba el restaurant que porta el mateix nom. En 1995, José Luis Gregorio, l'amo i cuiner de Serafines, se'n va vindre fins a Ibi, i en ell es va dur les olles, les borretes i les pericanes, que havia preparat durant tota una vida en el restaurant La Venta del Pilar de Cocentaina. Entren en mi? Sense renunciar a propostes més actuals, esta antiga masia és tot un santuari de la cuina autòctona alacantina. I situat en este paratge tan irrepetible, fa que es respire tranquil·litat pels seus quatre costats. Me'n vaig a veure José Luis, que està en la cuina esperant-me. El que vas a contar-nos ara va ser el secret de la pericana. La pericana no té ningú secret. El secret de la pericana és que estiga acabat de fer, que estiga la bajoca cruixent, que és la textura que té que tindre, l'oli que siga d'oliva verge i el bacallar de bona qualitat. No té altre secret. Bueno, doncs comencem pelant els alls, a pegar-los una rostideta. Tenim la paella, es pot fer en una carmela o esto. Ara el bacallar li llevarem la pell. Així que té unes espinetes i el rostim. Posarem l'oli, anar fregint les bajoques, que no estiga molt calent, perquè si no molt les cremarà. Calentet, però no arrebatat. Bueno, la pericana és un plat que es feia en les cases humils antigament i es feia pràcticament en totes les cases, perquè es feia en una canya de bacallar, en fi. I van a començar a introduir-se, en la Venta del Pilar van a començar a introduir-se farà alrededor de 40 anys, introduir-se dins del restaurant i va tindre una acceptació algo fabulós. Avui en dia no hi ha ninguna taula que mengi, sobretot en aquesta zona, que no mengen pericana. És un plat molt buscat. Es fa de diferents formes i per la part de cocentaina i de la part aquella l'escalden. Una volta, en vez de posar-li l'oli cru, li posen l'oli i després l'escalden en un poquet d'aigua.
Nosaltres la fem sequeta, que és per mi és la gràcia de la pericana, que estigui crujient, que és la textura que deu de tindre. Els alls ja els tenim. Anem a tallar-los. L'all el torrem una miqueta per llevar-li la foscor de l'all. I es deu de posar la proporció, és una part d'all, 4 parts de bacallar i 4 parts de bajoca. I es deu de picar molt xucutiu perquè no es trobi després a la boca. Es nota el sabor, però que no es mastiqui l'all. El bacallar ja el tenim bo, també. Anem a picar el bacallar, el traurem que vaig a gelar-nos un poquet. Bueno, piquem el bacallar també, xucutiu. Poquet a poquet se'n posen de 2 o 3 perquè no es cremen. Perquè si es crema amarga, ja no té gràcia. La bajoca aquesta es queda blanquiua, perquè ara han introduït molta bajoca d'esta de la part de Navarra i tot això, per la riojana. Però la riojana té molta pell pel que és la pericana. És bona pel bacallar al pil-pil, pel bacallar a la vizcaïna, però pel que és la pericana, la bajoca riojana no aprofita. Es queda crujient, és la gràcia de la bajoca. Ara la trenquem a trossos xicutius. Té que quedar ella trencaeta, però desfeta no. Vale, això és la idea. Bueno, ara mesclem la llet. Hem de mesclar en el moment de servir-ho, perquè si no, vulguis que no, el bacallar té un poc d'aigua. Vale. I ara, al final, l'oli d'oliva pur, que té que estar meloseta, però tampoc empatxar d'oli, si no resulta massa embafosa. Ja està. I això és la pericana d'esta zona. Vale, Joan, així el duc la pericana, espera que t'agrade, que te l'ha fet amb molt de carinyo per tu, i bon profit. I ara anem a buscar el maridatge perfecte per a esta pericana i el vi ideal. Mon anem hasta Novelda. Ad Gaude es diu el nom del vi, que és de la bodega Heretat de Cecília. Porta 75% del raïm que té és de l'autòctona Monastrell, el 15% de Petit Verdot i l'altre 15% és de Shiraz. Realment un vi molt digne. És un vi sabrós, d'una estructura potent, realment es nota la Monastrell, aquest poderío que predomina de fruta roja. Realment pense que li anirà perfecte a este plat de pericana. Che, que bo! Poder assaborir un dels entrants més típics de la nostra cuina és ben senzill. Per a confeccionar la pericana, José Luis ha començat per torrar els alls i la baejo. Després els ha picat en trossets molt xicotets. El següent pas ha estat fregir les pebreres seques, l'ingredient principal de la pericana. Una volta fregides, ha trossejat les pebreres i ha acabat el plat mesclant-ho tot bé i amanint-ho amb un bon oli d'oliva verge. Perquè no es reblanisquen massa les pebreres, servim la pericana de seguida. A taula hem combinat el plat amb un vi de la denominació d'origen Alacant, un vi negre anomenat Ad Gaude, dels cellers Heretat de Cecília. Amb cerveseta està bona la pericana, però a més de vi es converteix en tota una delícia.